exercicis hi havia una persona exclusiva que es dedicava a fer els seus diàlegs, en el sentit de dir que sí que hi havia la cura d'intentar no perdre el fil del que s'estava treballant amb l'anime d'aquest personatge. Va ser un personatge que es va cuidar molt des del principi. Nosaltres vam crear com una lleu paràlisi cerebral. Vam idear, perquè necessitàvem sobretot definir molt bé a partir de la seva discapacitat quin era el seu nivell de relació amb la resta de veïns i amb el món en general, no? I quin podia ser el grau suficient en relació a poder donar joc a nivell dramàtic, no? I jo crec que en molts aspectes va ser molt interessant el fet de treure molts temes que socialment són molt tabús. Quan es va treballar la seva sexualitat, per exemple, no? Jo em vaig sentir molt orgullós de formar part d'aquest projecte. Jo també estic molt interessat, per exemple, en projectes on crear de manera activa i conscient treballs on els propis discapacitats puguin treballar i desenvolupar eines i posar-les a dalt d'un escenari i mostrar-ho en públic. Jo penso que és un treball molt interessant. Penso que hi ha fórmules i maneres per intentar integrar al màxim qualsevol discapacitat dintre de les arts. A mi m'agradaria fer un tallat amb la Teresa Forcades, per exemple. És una monja del monestir de Sant Benet que considero que admiro profundament, no només pel sentit en el que viu i activament la seva espiritualitat, sinó